que no sé si m'equivoco. Li hauria de comentar al pare, no sé. Si no t'expliques? És sobre la Montserrat. No li ha passat res. La Montserrat va estar a la presó. Què? M'ho ha dit el Pascal, aquell amic meu. Es veu que estan mirant uns vídeos, una mena de reportatges que s'ha de mirar perquè és jurat d'un premi i en un d'ells sortia la Montserrat. Va estar tancada perquè va matar el seu home. Per l'amor de Déu. Que cínica la tia. Li hem de dir al pare. Ho ha de saber. Hola, papa! Hola. Hola. Què tal? Quina sorpresa. Així m'agrada, que vingueu totes dues a veure el vostre pare. Tenia una feina per aquí prop i he pensat pujar a fer-te un petó. Ben fet? I la Montserrat? Encara no ha arribat? No, he sortit a fer un regalo. Tornarà d'aquí una estona. Em pots passar aquella carpeta, nena? Aquesta? Sí, gràcies. La Montserrat ha fet molta feina, oi? Tenir-la ha sigut un regal del cel. I ella sembla molt contenta d'estar aquí, no? Sembla força contenta. Per què no aneu directes al gra? Què voleu saber? Si faig els exercicis per la cama? Si em prenc totes les pastilles? No patiu. Que ara penso viure molts anys. I en aquest món encara m'ho queda per fer moltes coses. Pare, nosaltres només volem que estiguis bé en tots els sentits. Per això no patiu. Jo estic molt bé. Diria que millor que mai. Doncs fantàstic, oi, Lídia? Però de vegades les coses no són el que semblen. Ja que esteu tan preocupades per mi, us diré que des de la mort de la vostra mare feia anys que no em trobava tan bé. I això és gràcies a la Montserrat. Ella ha desvetllat en mi uns sentiments que feia molts anys que pensava que no els tornaria a tindre. Per això que amb ella... Que n'has enamorat? Sí. I he demanat que es casi amb mi. S'ha tornat boig, està completament boig. Cristina, calma't, Només està enamorat i punt. Sí, enamorat d'una assassina. Què vol aquesta, casar-se amb el pare i carregar-se'l també? Ja en seran dos. Mira, a mi em costa de creure. Per mi la Montserrat és una dona afectuosa, carinyosa... Doncs mira, fia't de les aparences. Aquesta tia l'únic que vol és encatarinar-lo i prendre-li els calés. I si se l'estima de debò? Sí, segur. Es passa 2 anys a la presó quan surt s'enamora del pare i l'únic que vol és refer la seva vida. Lídia, si us plau, no s'ho en passa ningú. Doncs potser hauríem de parlar amb ella. Que ens aclareixi què va passar realment, no? La Montserrat va matar el seu home i punt. No vull que el pare faci una bogeria, S'ha colat d'aquesta delinqüent com un adolescent de 15 anys. Vés a saber què collons li ha fet aquesta tia per tenir-lo tan penjat. Mira, jo només sé que el destrossarem. Tu has vist com se li il·luminen els ulls quan parla d'ella? Tia, que sembla que li hagin tret 10 anys de sobre, que està supercontent, que... Mira, content i enganyat. El meu pare no es casarà amb una assassina. Em trobo una mica massa dolç pel meu gust. Lluís, la sal. Veieu com em vigila? Des que ella em cuida, estic com un xaval. La pressió és molt traïdora. Va fent sense que te n'adonis. I quan actua, ja és massa tard. Una mica de vi, Montserrat. No, gràcies, està bé. Bé, filles, ja que parlem d'actuar, i abans no sigui massa tard, jo ja no soc tan jove. Tinc molta pressa. Doncs potser no calen tantes presses. A fi de comptes, tu no deus pas tenir poc per s'hi repensi, oi? Allò que passi. Que s'hi repensi o no s'hi repensi. El que sigui ens anarà bé. La Montserrat i jo fa molts anys que ens coneixem. Heu estat molt temps sense veure-us. Segur que la Montserrat ha tingut una vida molt intensa. I ara, esclar, ha pensat que ja és hora de casar-se amb un home que pugui solucionar-li el futur. Cristina! M'estimo el teu pare. Casant-m'hi o sense casant-m'hi, no sé si ho entenc. Sí, esclar. Si em perdoneu, vaig un moment a la cuina.
Cristina. Ja n'hi ha prou de parlar-li així a la Montserrat, m'has entès? Pare, no t'enfadis amb mi. Si algú vol que siguis feliç, aquest algú sóc jo. Doncs llavors tracta-la bé. Dintre de res serà la meva dona. I no voldria tenir que triar entre la meva filla i la meva dona. La Montserrat no és una dona que et convingui. Ja està bé, prou! Si em convé o no em convé, ho haig de dir-ho jo. Vaig a veure què fa la Montserrat. Cristina, em sembla que convé que parlem 2 minuts tu i jo. No cal. Torna a taula amb el teu promès. A mi perds el temps. No et fa gaire gràcia que el teu pare es vulgui casar, és evident. Mira, el meu pare el pots enredar, però a mi no. En Lluís és un home com n'hi ha pocs. Estem junts, ens estimem. El que jo vull és que ell estigui bé. Ja. I amb tu seria molt feliç. És això, oi? Almenys ho intentaré. I quant de temps més penses enganyar-lo? Enganyar-lo? Però què estàs dient? L'estimes molt, desitges que sigui feliç. I en canvi, no li has dit que has estat 2 anys tancada a la presó perquè vas matar el teu marit. Quan pensaves dir-li? Quan ja estiguéssiu casats? Mai? Per descomptat, no permetre que s'hagi d'esperar tant. Em sap greu el que va passar ahir. A mi més. A Montserrat no es mereix que la tractin d'aquesta manera. L'únic que jo vull és que tu estiguis bé. Ah, sí? Doncs estaré millor casar-me amb ella. Amb la dona que estimo. Costa gaire d'entendre? Però en saps molt poques coses d'aquesta dona. No la sé perquè no les vull saber. No perquè ella no hagi volgut explicar-me-les. Encara que, segons tu, la Montserrat només està amb mi pels meus diners. I jo sóc un pobre vell, que ja no valgo per res. Que l'únic valor que tinc són els meus diners. Jo no ho he dit, això. De què tens por, Cristina? De que t'hagis de repartir l'herència amb ella? Perquè, de veritat, que no ho entenc. Pare, sisplau. Ni pare ni res. Només penses en tu, amb els teus interessos, amb les teves coses. No, t'equivoques. Jo penso el que et convé a tu. Estàs enamorat i no veus el que tens davant. Veig una dona que m'entén, que m'aprecia, que m'estima. I una filla que no suporta que el seu pare pugui refer la seva vida. Ja t'ho vaig dir ahir. No facis que hagi de triar. Suposo que la Montserrat no t'ha dit on ha estat i què ha fet aquests anys que heu deixat de veure-us. M'ha dit coses que no t'interessen. No perquè jo no hagi volgut. Doncs així no he de patir. Perquè segur que t'haurà explicat que ha estat 2 anys tancada a la presó. O sí, ho ha fet. Ja. I segur que també t'ha explicat per què la van tancar. Esclar, per descomptat. Doncs et felicito, pare. No ho puc evitar. És admirable que et vulguis casar amb una dona que va matar el seu primer marit. Mireu, filles, vosaltres sou el que més estimo d'aquest món. I des de la mort de la vostra mare mai m'havia replantejat la meva vida. Em sentia bé en el meu paper de vell solitari, entremig de llibres i furgant en el passat. Ja ho sé que ho feu per protegir-me, però tu, Cristina, estàs convençuda de que la Montserrat només veu darrere meu pels meus diners. Però si vols que t'ho digui, m'és igual. Pare, m'has fet venir aquí per dir-me que una dona que ha estat a la presó per haver-se carregat a la seva parella és un angelet? Doncs ja em diràs tu quina cara posarà tothom quan descobreixin que la nostra estimadíssima madrastra és una assassina. Se me'n refot el que diguin els altres, i sobretot el que diguis tu. Estàs obsessionat? No sé què és el que t'ha donat aquesta dona, però és evident que has perdut el món de vista. Estàs malalt! Cristina, t'estàs passant. Deixa-la, deixa-la. No permetré que facis una bogeria, ho sents? No ho permetré. Mira, t'agradi o no, em casaré amb la Montserrat. Amb el teu consentiment o sense. Doncs si la tries a ella, jo deixaré de ser filla teva.
Mira, aniré directe al gra. Donades les circumstàncies, no crec que calguin gaires explicacions. Si t'he trucat és per dir-te el que ja saps. No vull que et casis amb el meu pare. Li he dit a ell i ara t'ho dic a tu. No ho permetré. Seria una barbaritat. Per això m'has fet venir. No te n'adones que si et cases amb ell haurà de trencar amb tots els seus amics? És això el que vols? Convertir-lo en un vell solitari que només estigui per tu? M'estima i l'estimo. Que no entens que no sortirà bé? El meu pare està enamorat, sí. I es pensa que amb això ja n'hi ha prou. Però tu saps que no és veritat. Ja no sé què és el que sé. Serà millor que desapareguis de la nostra vida. I no m'agrada demanar sense oferir res a canvi. L'únic que vull és que te'n vagis, que ens deixis tranquils. I aquest és el preu per desaparèixer de la vida del teu pare? Papa, estàs bé? Papa. Montserrat? Montserrat? T'has quedat adormit i somiaves. On soc? A l'estació. Quina hora és? Pare, t'he de dir una cosa. Sabem tot el que ha passat. Que havies quedat aquí amb la Montserrat, però que ella no s'ha presentat. T'ha escrit una carta. Ja esperava. Estimat Lluís, he estat meditant molt sobre els meus sentiments i he decidit no anar aquesta nit a l'estació. Ho faig perquè m'adono que estic segura d'estimar-te tant com tu. Que si no m'has acceptat, és que la teva bondat m'ha fet confondre agraïment amb amor. Podria continuar mantenint aquest equívoc i no fer-te mal, amb el pas del temps. El mal que et faria seria encara més gran i també me'l faria a mi mateixa. Sento molt de cert, que mai no hauria d'haver deixat que els teus sentiments cap a mi arribessin tan lluny. No estava segura de poder correspondre. Prego que facis un esforç per oblidar-me i renuncis a qualsevol intent de perllongar una relació que, encara, només podria perjudicar-nos. Perquè no podries trobar mai en mi tot l'amor que mereixes. Ja no, perquè m'obligaria a fingir un amor que no sé. Amb tot el meu respecte. Montserrat Soler. Ella no pensa les coses que diu. Se li ha ficat al cap. Però el millor per mi és que em deixi. Com pot ser el millor per mi? Però si jo l'estimo. No pot ser. Aniré a buscar-la. Parlaré amb ella. T'equivoques, I papa. li diré que estigui amb mi. La Montserrat sap molt bé les coses que diu. I té un motiu molt clar per dir-les. Cristina. Què passa? Potser ja és hora de que sàpiga la veritat, no? D'una vegada per totes? Quina veritat? Aquesta. La Montserrat no s'ha presentat a la cita perquè li vaig oferir diners. Què diu? Montserrat Soler.